conseqüències. Què hem demostrat? Que quan nosaltres fem intervencions específiques en aquests 3 sistemes, podem convertir aquests sistemes log normals en sistemes scale-free. Què és scale-free? És un nou tipus de xarxa amb estructura fractal interna, amb la seva jerarquia interna, que és el sistema més eficient que hi ha en la creació de valor, que el va descobrir el professor Laszlo Barabasi, treballant també conjuntament amb Hidalgo i amb Hausmann fa uns 15 o 20 anys. Aquest tipus d'estructura és present en alguns camps de la naturalesa, no en gaires, però en el camp humà no, perquè la que domina és la logarítmica, la log normal, perdoneu. Llavors, per tant, hem de fer canvis deliberats comprenent profundament el sistema perquè aquest sistema pugui mutar. Per exemple, si féssim una analogia al món polític, si tenim un sistema polític que és oligàrquic i que no és purament democràtic, haurem de canviar coses perquè sigui democràtic. Haurem de fer que si no hi ha separació de poders, que hi sigui. Que si hi ha sistemes electorals de llista que qui la fa és un sistema evidentment oligàrquic, que es converteixi en districte uninominal, com hi havia en l'època aquí de la República, o com hi ha als Estats Units, o Anglaterra, o França, o a Suïssa. Si hi ha un sistema que no hi ha control del poder, que hi hagi control del poder. Doncs igual en el camp del disseny urbà. I aquest és una